especial. Esta vesprada, als peus de la nostra torre, la cultura popular valenciana pren els carrers de Torrent. Conta la història que fa uns segles, al voltant del segle XV, els valencians executaven moixigangues als pobles. Estes eren diversos balls mostrant els seguicis populars. Estos balls s'anomenaven Ball de Valencians i solien acabar amb la formació d'una torre humana de no massa alçada com a colofó. Avui, la torrentina vol fer-li un homenatge als balls de valencians. Al llarg dels segles, el ball es va perdre i només es va quedar les fantàstiques torres humanes que encara s'alcen a les nostres terres i que estan reviscolant per les nostres comarques. La faixa ha sigut i és una peça fonamental, no sols per cuidar de les nostres lumbars, sinó perquè forma part de la nostra cultura valenciana, a qualsevol dels seus àmbits. La torrentina vol fer-li el seu reconeixement com a protagonista i a tots els nostres avantpassats, i és per això que volem compartir aquest poema i el seu ball. Són templaires nous, s'acosta la tradició i amb ella la subjecció. Cossos apretats, rectes, inclús sense respiració. Metres, hi ha els metres al voltant. Fes la teua feina, que jo aniré acabant. Un grapa d'il·lusió, con la nugassa d'espart. Aixoca't a la soca i així et podré cuidar. Metres, hi ha els metres al voltant. Fes la teua feina, que jo aniré acabant. Deixa dur per el pas del barber, sent les palpitacions si la sang brotat, gaudís d'ella com si fora la teua pell. Metres, hi ha els metres al voltant, fes la teua feina, que jo aniré acabant. Ja pots ballar, ja pots sentir-la, ja pots plorar. El ball l'enfaixà de la torrentina. Moltes gràcies.